Amb en Jordi Subirana. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut a Moltes 360. Gràcies. Comencem agafant una de les notícies que parlàvem ara a l'informatiu, aquesta biblioteca de Casa Coberta, que sembla que podria reobrir, l'altre dia parlàvem de mesos, sembla que podria enfocar una reobertura abans. Estem treballant, jo diria, marxes forçades, perquè durant la propera setmana, a principis de la propera setmana, puguem ja tenir oberta aquesta biblioteca per tothom i que torni a estar a disposició dels ciutadans. I estem treballant amb la Diputació, perquè és una qüestió que estem portant amb la Diputació de Barcelona, i per tant, avui hem fet una prova i demà es continuarà fent proves amb el tema de la climatització, i per tant estem amb la temperatura adequada, el qual vol dir que el més probable que a principi de la propera setmana tinguem oberta aquesta biblioteca. Jordi, si s'està parlant amb la Diputació, vol dir que també els treballadors de la Diputació hi seran? Bueno, clar, vol dir que això es tanca, i això hi ha una qüestió, doncs, que com que una de les parts, no, i sobretot la direcció i la bibliotecària és de la Diputació de Barcelona, doncs a partir d'aquí es parla i es tracta, doncs, per tornar a reobrir, perquè la primera, una de les qüestions i una de les queixes que s'havia posat sobre la taula venia per part de la Diputació. Per tant, tot això, d'acord amb ells, s'ha anat arreglant, totes aquelles petites qüestions, doncs, petites i petites, perquè són qüestions que segurament, jo he sentit molts grups de l'oposició i algun grup, doncs, que ahir mateix, doncs escenificava amb aquest mateix plató, doncs, que tot era un desastre, però durant 4 anys van tenir l'oportunitat també ells i altres, i fins i tot nosaltres, perquè aquí jo crec que ningú pot sortir, doncs, sense posar un peu, ha pogut posar en solfa una qüestió que és un manteniment de no una biblioteca, sinó de moltes instal·lacions que tenim a la nostra ciutat, i que ara, doncs, aquest govern, sigui el que hagués sortit de les eleccions, si era el senyor Albiol, la Dolors Sabater, o en aquest cas, com és el Partit Socialista, doncs ens toca, doncs, agafar les regnes i trobar aquestes solucions i posar en marxa, com posarem aviat també, el tema del petit manteniment, on entrarà tota la qüestió de manteniment de tots els edificis municipals. Que la contracta del que és el material, doncs, aquest mes segurament ja estarà adjudicada. Per tant, anem tancant aquestes finestres, anem adreçant una qüestió que és de tots, però que afecta ara, que ens ho toca entomar nosaltres, però jo crec que hi ha una corresponsabilitat i que també tindríem que ser molt curosos a l'hora de, doncs, dir segons quines qüestions, no? Perquè estem afectant a gent, però que és veritat que hi ha una mancança increïble, doncs, d'anys anteriors, i que aquí ha passat tothom, doncs, amb aquest ajuntament, i que no s'ha fet, i per tant això ara no ens hi trobaríem. Hi ha edificis, doncs, que segurament haurem de, no només una qüestió de manteniment, sinó fins i tot una qüestió d'algun arranjament que haurà d'anar per inversions, perquè no és una qüestió només que hem de parlar d'una peça o d'una climatització, sinó que potser és tot l'aparell, doncs, perquè són molt antics, perquè ja no tenen reparacions, perquè les peces i la fàbrica ja no existeixen, i per tant això és una qüestió que algú també hagués tingut l'oportunitat durant 4 anys, amb un mandat anterior, doncs, d'arreglar-ho. Ens toca a nosaltres? Som responsables? Sí. Ens hi posem, i a partir d'aquí, doncs, el que estem fent és, doncs, posar una miqueta d'ordre amb totes aquestes qüestions perquè s'arreglin, i a partir del futur, doncs, no tingui, la ciutat no pateixi, doncs, aquestes qüestions. Uh-huh. Ara ens parlaves d'aquest contracte de material que es podria tancar. Bueno, amb aquest petit manteniment de això, les escoles, aquest, i que aquest afecta, doncs, a qualsevol tema de manteniment. I jo avui he tingut una reunió, doncs que m'han vingut a preguntar, doncs, també ara sortia un representant d'un sindicat, i precisament, doncs, gent d'aquest sindicat, doncs, els hi he explicat com i de quina manera, doncs, aquest govern entoma i té aquesta qüestió, i que per tant, doncs, han sortit, doncs, amb la resposta, i és la que us dic, no? Aquest mes queda perquè està licitat, s'estan presentant les ofertes a les empreses, i per tant ho tancarem aquest mes, i esperem, doncs, que l'1 de febrer puguem ja disposar, doncs, del material per començar a treballar amb tot el que és el manteniment i el petit manteniment de tot el que significa els equipaments municipals. Mm-hmm.
Canviem de tema, Montigalà, l'escola Montigalà, les AMPAs que ja es manifesten el dissabte, el dia 11, i també el dia 15, que comentant aquesta vegada no portar els nens, els infants a l'escola, per tota la situació que atresora aquesta problemàtica que fa tants anys que arrossega l'escola Montigalà. Quina solució es planteja des de la regidoria d'Educació, es posa sobre la taula? Bueno, això és un tema de ciutat i és un tema que, com tots sabeu, ho ha volgut doncs, liderar l'alcalde, l'Àlex Pastor, i per tant acompanyat evidentment doncs, de jo mateix, no? Com a regidor d'Educació, i que estem esperant doncs, seure amb el conseller, que ens digui quin és el plantejament que vol la Generalitat amb aquest tema, perquè bueno, va sortir doncs, aquesta filtració, o aquest rumor, en tot cas, doncs, de que havia aquesta possible unificació o fusió de les dues escoles, i per tant doncs, nosaltres hi vam ser-hi com a govern, amb molts altres partits, doncs, el dissabte que es va fer la manifestació. Em constava avui que no se sabia si estava o no al final convocada doncs, per aquest dissabte proper doncs, una altra mobilització, però nosaltres ens mantenim amb el que l'alcalde de Badalona doncs, va manifestar en el ple, vam aprovar una moció, i nosaltres doncs, fins que no tinguem una posició clara del que vol, evidentment doncs, no ens mourem del que nosaltres estem defensant, que és i que estem al costat de la comunitat educativa. Per tant, també estem esperant a veure quin és doncs, el gest que fa la Generalitat en aquest sentit, i l'alcalde, doncs, quan tinguem aquesta reunió amb el conseller, que l'hem reiterat i que l'hem demanat just després de saber tota la qüestió doncs, de l'escola Montigalà, doncs, també nosaltres, ja ho vam dir-ho, que ho parlarem amb tothom, i la decisió doncs, és la que s'ha pres amb una moció i la que aquest govern ha posat sobre la taula, que és estar al costat de la comunitat educativa. Jordi, des d'aquí es pot fer alguna cosa? Des del govern, des de l'Ajuntament? Apretar i fer el que s'està fent. Evidentment, qui té les competències és la Generalitat, i la Generalitat té tot el dret a decidir. El que passa que jo crec que ha de comptar també amb l'Ajuntament, amb aquest o amb el que sigui, amb qualsevol altra ciutat o poble. Però, evidentment, qui té les competències és la Generalitat, i l'únic que pot fer l'Ajuntament és anar a reivindicar, dir que no, posar sobre la taula també doncs, aquestes qüestions tècniques doncs, que també n'hem parlat amb l'AMPA i que vam tenir l'alcalde, ho va tenir, i manifestar doncs, que aquella peça, doncs, que ara hi haurà un institut, que hi ha una escola bressol i que hauria d'haver anat doncs, fa 10 anys, vull dir, perquè aquí tornem al que deia abans, tothom reivindica i ara es posa les medalles, però qui ha de... fa 10 anys, doncs algú va fer un pàrquing en lloc d'anar a la Generalitat i reclamar que es fes a l'institut, o es fes l'escola, perquè en aquella on hi ha el pàrquing hi anava l'escola, que per això estan a l'altra... Per tant, les coses s'han d'explicar bé i la gent jo crec que ha de saber doncs, cadascú què és responsable. I fa 10 anys, doncs amb aquests 10 anys, algú... doncs hagués pogut anar a la Generalitat i dir, escolta, aquí tinc un terreny, i abans de posar un aparcament, que és el més fàcil, el més, doncs, segurament, pels veïns, més votable, abans faig un pàrquing perquè em votin, que no tindrà una altra qüestió, doncs, escolta, la culpa és de la Generalitat, doncs, reclama l'escola, tindrem segurament l'escola, després tindrem l'institut i tindrem la peça de l'equipament educatiu, doncs que ara tothom està d'acord i presentem mocions, etc. Això és política, però jo crec que la política també s'ha de veure en un espai global i que quan tothom és responsable i ha passat per un govern, tothom té que tenir la seva part de responsabilitat en que les coses no han funcionat o no s'han fet doncs, amb la mesura que cadascú li porta. I per tant nosaltres ho reclamarem com no pot ser d'una altra manera. Anem a parlar de cultura, perquè deixa'ns parlar de la casa i després farem referència també a una de les intervencions d'ahir de Xavier García Albiol. Hi havia aquell conveni del 2010, no? Que era una participació conjunta entre Generalitat i Ajuntament. Com està aquesta situació de conveni? Recordo que a la ràdio es diu que la Generalitat fins i tot es plantejava... No sé si a la ràdio, en un debat ho vaig explicar aquí. Jo, mentre vaig ser regidor de Cultura, me'n vaig anar a la Generalitat, vaig parlar amb el secretari general de Cultura i el que a mi se'm va transmetre era que la Generalitat no estava disposat a fer el Museu del Còmic i que, per tant, aquell conveni de fa 10 anys o 12 anys
doncs, s'hauria de rescindir. I que, per tant, el que es plantejava era, doncs, una part, doncs, del que eren les obres del còmic, doncs, de fer una planta, doncs, dintre del que és la Biblioteca Nacional de Catalunya, doncs, cedir alguna part d'aquestes obres. No? Evidentment, hi havia una fase preelectoral i, per tant, doncs, vam acordar, tant Generalitat com nosaltres, doncs, que el futur govern municipal amb aquella qüestió doncs, entomés el tema, sortís el que sortís, el govern municipal de Badalona que sortís, doncs, acabés doncs, de rescindir, en tot cas, o de fer els tràmits per rescindir aquest conveni o deixar-lo sense efecte, en tot cas, entre la Generalitat i la Generalitat. I això està així. O sigui, la Generalitat no posarà els diners. L'oferta que hi és i que tenim sobre la taula i que jo vaig tenir com a regidor de Cultura és aquest espai, una planta, que diguem, és l'únic que, i em sembla que ho va dir-ho a l'Oriol Lladó, també en un debat, crec que ho va escenificar, perquè també hi havia algú de la Diputació, quan era diputat de Cultura, bueno, doncs és l'únic que tenim, o l'únic que Badalona podrà disposar en aquest sentit. Del Museu del Còmic, seria aquesta planta que ha sonat, exacte. Una planta pel museu, i la resta... Que nosaltres no tanquem la porta, i crec que ho hem dit, i algun altre membre del govern ho ha dit, doncs sigui la CACI, sigui un altre espai, o sigui l'espai que sigui, vull dir, no tanquem el... La voluntat és que això... O sigui, la voluntat del govern municipal és que tinguem aquest espai, o sigui, que tinguem la possibilitat que la gent pugui gaudir d'una part doncs, del tema còmic, no? On el posarem? Bueno, aquest és clar, tenim un espai buit, que pot ser doncs, una planta del còmic, de la CACI, perdó, com pot ser un altre equipament que puguem doncs, trobar, doncs, perquè potser no és tant l'ocupació que es necessita, vull dir, això, ja dic, com que ara hem d'entomar aquesta rescinció o deixar sense efecte el conveni i anar cap a la via doncs, de veure com i de quina manera la Generalitat doncs, ens fa la cessió, quin és el compromís d'una i altra administració i tirar per aquesta banda. En aquesta cerca de buscar també utilitat econòmica, evidentment, a la CACI, a nivell cultural, un dels problemes que té la ciutat és la Pau Gargallo, per exemple, aquesta línia universitària, una manca d'espai a la Pau Gargallo per créixer a nivell universitari, igual que es fa al Carme, per exemple, que hi ha titulació universitària. Podria ser que la CACI s'apostés per una titulació universitària? Jo crec que hem de buscar el millor possible per tindre el 100% d'ocupació a la CACI. Jo no sé si, i això tant és a nivell econòmic, que vingui com algú ahir s'omplia la boca d'una gran marca, que al final no la va dir, que és igual que sigui Coca-Cola, Google o el que sigui, perquè potser ahir ho va dir-ho i com que no ho ha dit, jo no sé si creure-me o no, i és un buf, perquè a vegades ja estem acostumats a que el Partit Popular, quan deia que vindrien molts diners de Madrid, no va venir ni un duro, i hi ha moltes les qüestions que encara van quedar pendents, com el mercat Maignon, com altres qüestions, doncs de 4 milions, al final eren 2, i de moment no en tenim ni 2. Per tant, ja veurem a veure aquestes qüestions com van. Per tant, hem de ser molt curosos a el que diem i a el que ofertem. I, evidentment, jo soc partidari doncs, de que la CACI, si hem de destinar-ho tot cultural, que puguem disposar d'aquells elements perquè sigui plenament efectiu el 100% d'ocupació. Perquè, si no, entrarem en una part sí, una part no, i si l'hem de destinar perquè ens ve doncs, alguna altra possibilitat per la via més de la part econòmica, on ens dona un valor metropolità, un valor català, un valor espanyol, doncs es valora i també... Però fer pedaços, doncs, vull dir, jo crec que ho hem de decidir, que estem a temps a decidir-ho, hem de veure què és el que ofereix la Generalitat amb el tema del còmic, quina és l'ocupació que necessitarem i a partir d'aquí doncs, el govern doncs, que treballi altres possibilitats. Però jo crec que en aquesta legislatura hauria de tancar-se el cercle de la CACI. Jo crec que no podem esperar més d'aquests 4 anys
perquè al final haurem d'invertir en una altra reforma, perquè hi haurà... el que s'ha anat fent durant tant de temps amb els equipaments, doncs, que el deixem allà al costat de la platja i, bueno, i per tant, doncs, jo crec que hem d'entomar la decisió final, doncs, de la casa. I si el senyor Albiol vol fer una aportació com a oposició, com altres partits de l'oposició fan, escolta, estem oberts. I jo ahir que vaig sentir, doncs, l'entrevista que va fer, jo estic obert a que em digui quina és l'opció que ell té, escolta, i jo crec que si l'opció és bona i ell mira per la ciutat i no mira pel vot, sinó que mira per la ciutat i això afavoreix que l'activitat econòmica, que Badalona, no? Em sembla que va dir que era un mundial, que haguéssim al·lucinat tots i flipat tots, bueno, doncs podem flipar igual encara que ell no governi. Qui ha de flipar és la ciutat i, per tant, qui ha de beneficiar-se d'aquesta activitat econòmica i d'aquesta possibilitat és Badalona, no el Partit Popular o el senyor Albiol, si és alcalde. Per tant, jo, encantat de la vida que ens digui, que ens afavoreixi aquest contacte, perquè al final, escolti, m'és igual qui el porti. Jordi, com a regidor del districte primer, sentíem, o últimament se sent la sensació que hi ha més inseguretat, o hi ha més inseguretat, segons els veïns, entrades a cases, robatoris... És una sensació que percebem, o està contrastada o no? Com es viu la seguretat al districte primer? Mira, jo no vull frivolitzar amb la sensació, perquè després tothom fa mala praxis del que per part del govern podem arribar a dir. I jo sóc molt curós amb les qüestions. Evidentment que hi ha qüestions i que ja no només al districte primer, sinó que per altres raons metropolitanes, doncs a Badalona, doncs, potser a l'índex de furs, doncs segurament en alguns casos per temporades ha pogut créixer més que una altra. Nosaltres tenim una qüestió clara, que és que aquest any, per exemple, ja tenim 50 i pocs agents més. Aquest pressupost del 2020 intentarem, si el podem aprovar amb totes les forces polítiques possibles, incrementarem amb una altra tongada de policia de Guàrdia Urbana. Per tant, un dels elements, ja no per percepció, sinó perquè hi ha una necessitat amb aquest increment, donada les contínues jubilacions que s'està tenint al cos de la Guàrdia Urbana, és una necessitat per la ciutat. I per tant, doncs, aquesta és una qüestió cabdal, i a part d'equipar, i a part de posar seguretat privada en alguns establiments, en alguns equipaments, vull dir, tot això ho volem pactar-ho amb el pressupost i amb les forces polítiques, són elements claus que faran, doncs, que no la sensació, sinó que tinguem més agents possibles a la ciutat. I, per tant, tinguem més vigilància a les zones comercials, al centre, al districte 4, al 3, a tots els districtes, a tota la ciutat. Evidentment que s'escapa, i això passa ara, passava abans i passava fa 10 anys. En 10 anys aquí, bueno, la situació econòmica i la realitat, doncs, fa que si de Barcelona te'ls expulsen cap aquí, doncs venen aquí perquè estem més a prop. No van a Vic o no van a una altra qüestió. Però jo crec que no parlo de sensacions, evidentment que hi són. El grau, no ho sé, molts, pocs, hi són, sí, perquè la realitat és la que és, i quan una persona ve i t'ensenya el seu establiment i que l'han de robar, no pots dir que és una sensació. Ara, nosaltres, més enllà de les sensacions o més enllà de les realitats, el que estem és prenent mesures. I el que toca amb un govern municipal responsable, doncs, com és el nostre, és prendre aquestes mesures i posar les eines perquè això, doncs, al final, doncs, sigui el mínim, que segurament, doncs, sempre ens passarà, però que la ciutat es pugui estar tranquil·la i la gent pugui estar, doncs, gaudint, doncs, de la nostra ciutat amb tranquil·litat. Jordi Subirana, regidor de PSC Units de Govern. Moltíssimes gràcies per ser aquí. A vosaltres. Una vegada més. Que vagi molt bé. Gràcies. Petita parada per la publicitat i tornem de seguida amb l'agenda. Fins ara.